Més que parlem de la zona de la parcel·la que serà públic i una part privada i que hi anirà el pàrquing que, més que tot, que serà públic i privat. El dubte és, es diferenciaran les places que siguin públiques o privades o totes seran, en aquest cas, places per accés públic i lliure? Després, un altre dubte que teníem referent a això és, hi haurà una revisió d'aquest acord que hi ha de... Clar, estem barrejant una parcel·la pública amb una de privada. Potser d'aquí 20 anys algú diu, bueno, més que tot, plantejar un termini de temporal de si hi haurà revisió, de si això ha de ser... que no quedin l'oblit, més que tot, perquè barregem públic i privat. I després, se'ns va comentar de que els caps de setmanes, quan no hi hagi, en aquest cas, les fàbriques, i clarament estiguin tancades, el pàrquing podrà ser utilitzat per la gent que utilitza la zona esportiva del Morrot. Clar, si no anem equivocats, l'escorxador cap de setmana treballa el diumenge. En aquest cas, si llavors es donés un cas de que hi ha pares que estan a partit i el camp i l'aparcament està tot ple, ja no el podem utilitzar. Si no anem equivocats, també les empreses que estaran allà fan torns entre setmana. Per tant, els pares que puguin acompanyar els seus nens, la mainada, a fer esport, també es poden trobar, en aquest cas, el pàrquing ocupat. No? Es preveu que en aquests casos, aquestes hores, s'alliberin espais perquè, com que serà també públic, puguin accedir els pares i mares a portar els... O a la mainada, més sobretot aquests aclariments. I votarem en contra, perquè ja vam votar en contra de totes les vegades que ha anat passant el ple. I que és veritat que possiblement a la primera proposta, perquè això és el que va generar, diguem-ne, també a la sessió del 22 de març, perdó, de 15 de març de la Comissió Territorial d'Urbanisme, és que precisament volien, d'una manera molt més explícita que la que hi havia en el redactat, era com quedaven distribuïdes aquestes places d'aparcament. Aleshores, això és el que s'ha grafiat, i que si volen, ho dic perquè no sé si han pogut tenir l'ocasió de consultar, diguem-ne, la informació que figura a l'expedient, i de manera grafiada surt d'una manera molt detallada i que pràcticament es correspon, no diré el mil·límetre, però potser sí el centímetre, amb l'actual estructura de la propietat. És a dir, les places que seran propietat de l'Ajuntament d'Olot, i per tant públiques al 100%, ho seran per sempre. I seran les que es corresponen amb l'actual parcel·la que ja és propietat de l'Ajuntament d'Olot. Aleshores, les parcel·les que seran sistema viari de titularitat privada es corresponen precisament a les que se sobreposaran a la propietat que actualment també és privada. Ara bé, amb una condició, que aquestes places només en podran disposar de dilluns a divendres mentre estigui en funcionament no l'escorxador, sinó la fàbrica nova que s'està construint. Perquè aquestes places es corresponen amb la necessitat d'aparcament que generarà el nou sostre edificable que s'ha transferit en aquest polígon d'actuació. Aleshores, com que no està vinculat al funcionament de l'escorxador, que d'altra banda tampoc ocuparia ni de bon tros les places que es generen, això és el que ens permet els caps de setmana i en festius, és a dir, poder disposar no només de les places que seran totalment públiques, sinó de les altres places que seran de titularitat privada a cost zero per part de l'Ajuntament.